Ara us parlaré de Mèxic. 1. Localització del país. Es troba dintre del continent americà, concretament Amèrica Central. 2. Principals trets geogràfics. Mèxic està situat al subcontinent de l'Amèrica del Nord. Geològicament, la frontera entre l'Amèrica del Nord i l'Amèrica Central. 3. Breu història. El territori mexicà fou descobert i habitat per grups recol·lectors possiblement fa més de 30.000 anys. 4. Govern actual. Felipe Calderón, president de Mèxic. 5. Races, llengües i religió. Llengües: castellà, nàhut i mallà. No hi ha cap religió oficial a Mèxic. 6. Principals ciutats: Ciudad Juárez, Manzanillo, Salina Cruz, Cancún, Mérida, Lázaro Cárdenas, Puerto Vallarta i Culiacán.